Imagina un món on cada clic, cada moviment, cada pensament que comparteixes és convertit en dades. Dades que no només són recopilades, sinó venudes, analitzades i utilitzades per predir els teus pròxims passos. Aquest no és un escenari futurista, és el capitalisme de vigilància. Aquesta nova fase del capitalisme no explota recursos naturals, com ho feia l'industrial. Ara, explota l'experiència humana. Tot el que fem esdevé matèria primera per a empreses que ho converteixen en un producte, tu. El teu comportament es prediu, es ven i es manipula. Empreses com Google o Facebook recopilen milions de dades cada segon. Amb algoritmes avançats, analitzen i prediuen què faràs demà, on seràs, què desitjaràs. Aquestes prediccions no es queden amb ells, es venen en un mercat invisible de futurs conductuals, on altres empreses lluiten per influir en les teves decisions. Però, quines són les conseqüències d'aquest sistema? Primer, la pèrdua de privacitat. Aquest model opera a l'ombra, sense que ho sapiguem. Després, la manipulació del comportament, que erosiona la nostra autonomia i llibertat. I finalment, una nova desigualtat, les empreses que ho controlen acumulen més poder que mai. Això no és només vigilància. És control. Shoshana Zuboff ho defineix com el Gran Altres, una infraestructura massiva, interconnectada, que transforma el nostre món en un laboratori de comportaments. Un laboratori on no som lliures, sinó subjectes de manipulació. I si res no canvia, aquest sistema podria convertir-se en una nova forma de totalitarisme tecnològic, on la llibertat individual desapareix, no per la força, sinó per la subtilesa de la tecnologia. Però hi ha esperança. Zuboff ens demana que actuem, que ens unim per defensar la nostra privacitat i protegir la nostra autonomia. Perquè només comprenent els mecanismes d'aquest sistema, podrem evitar que modelin el nostre futur. I tu, fins a quin punt saps qui realment controla la teva vida?